De la volta ciclista. Mira, l'autobús, la volta flota. Aquí va ser l'altra vegada quan se'ns va aturar el vídeo. També us volia dir que als follets, als mags i a les bruixes els agrada molt trobar-se de tant en tant per explicar-se els seus secrets. I aquí el Pindau és el seu lloc preferit. No us estranyin no veure'n cap, som molt tímids. Ara anem directes al laboratori de les pòssimes i després veurem la biblioteca. Passarem pels jolets i pastissos encantats i si ens deixen, arribarem al magatzem de les Mireu, aquí a la dreta hi ha uns follets acampats. Ui, ui, ui! Atenció! Ja entrem a l'aulatori o la sala de les pòssimes. Collons, quants ulls de pipau! Quantes cues de rata! No mireu de cara ni el gat ni el mussol. Aquestes rates s'ho menjaran tot. Golafes! Mireu, al fons de biblioteca. Està plena de formatges, llibres de fórmules i d'encantats.